Vos presentem el quadern AuCacau 5. És un quadern de velocitat i comprensió lectora en valencià, de 48 pàgines i amb solucionari final. Aquest quadern està enfocat per treballar a finals de 5è de primària i preparar el pas cap a 6è curs. Tot i això, considerem que es podria utilitzar en diferents cursos segons el nivell lector de cada alumne. Aquest quadern és una ajuda específica per a la millora de la velocitat i la comprensió lectora. Ens basem en el principi a llegir s'aprèn llegint. Aquest quadern permet a l'alumnat treballar individualment. L'objectiu de l'AuCacau és fer ampliació del camp visual, gimnàstica d'ulls, rapidesa, comprensió, anticipació i divertiment. És necessari que l'alumne practique la lectura, però sempre amb comprensió lectora. Per poder tindre un coneixement de que l'alumne comprèn el que llig, ens cal fer-li preguntes, i és ahí on l'AuCacau ens pot ajudar. El presentem com una solució pedagògica d'exercicis divertits, en variació de textos, poesia, endevinalles, refranys, còmics amb variació de propostes com dibuixar, triar, titular, completar, comprovar, i així formen una activitat lúdica lectora on ens permet que l'alumne s'aficiona a la lectura i responem així d'aquesta manera que pot comprovar una bona comprensió de la lectura. Pedagògicament, veureu que hi ha un doble espai entre paraules per a fer una millor comprensió lectora. Quan llegim, els ulls no segueixen un moviment continuat, sinó que fan una sèrie de salts anomenats fixacions, i en cada salt l'ull queda immòbil una fracció de segon i en aquest instant la mirada queda fixa i l'ull abarca les lletres que circunden aquest punt. Aquest espai s'anomena camp visual. La velocitat lectora ve determinada pel temps que el cervell necessita per donar sentit a la informació. Per tant, no llegeix més ràpid movent més de pressa els ulls, però sí ampliant el camp visual. Creguem que és una fantàstica feina complementària per a l'aula, per a l'estiu, perquè també té el solucionari interior i d'aquesta manera aconseguim una bona comprensió lectora.